I avui, taller d'Scrabble, de nou a Sarrià de Ter, a l'Institut Sarrià de Ter, amb tots els alumnes de primer de l'ESO. Explicades les mínimes normes, comencem a jugar. 16 més 50 perquè he fet un Scrabble. Quan hem fet? 16 més 5. Molt bé, molt maco, aquest tantreja, Déu-n'hi-do. També ens donem suport amb els elements a la xarxa, amb els elements electrònics, amb el Leximods o amb el Catamods. Donem les gràcies als tutors molt implicats. Difícil, Clàudia? Sí. Sí, ¿qué pasa? ¿En qué momento? Tú, Nora, ponlo bien tú, que yo no puedo. Català, sisplau. Segur que algunes d'aquestes parelles les tindrem a les grans finals que farem o a Girona o a Barcelona. Fins aviat!